Venga, un puntillo. Pues solo un, Venga, va, pelota. Están en zona. No, no están en zona. Era luz, ve tancat. Sí, així. Què diu? No. Però no li ha tocat el peu. Té tot el perla. Venga, Ricard, ten. Ala. Oh, que... Jo agafa la. No. Molt bé. Bé, Martí, bé. Passa. Passos. És el que fa el gol, eh? Sí. Així. Fa com mig... Ja treu la missa. Ja està. Entren les torres... L'armada. Juguen dos triples i ja està, eh? L'armada invencibles. Ja està. Hem defensat, també. Si guanyem, me n'alegro. Si perden, encara més. Triple, va, triple, tira. Va, un triple. Que bona. Molt bé, que bo. Y tirando contra la fisura.